La malaltia de Huntington és una malaltia d'origen de causa genètica. És una malaltia neurodegenerativa en la qual moren aquestes neurones que formen part d'aquest circuit que controla els moviments. Afecta al mateix sistema cerebral que està afectat en la malaltia de Parkinson, que és més coneguda. Mentre que en el Parkinson hi ha un problema per a iniciar els moviments, en el Huntington el que hi ha és un moviment incontrolable. També hi ha altres símptomes psiquiàtrics, hi ha demència i al final és una malaltia que actualment no té cap tipus de cura i els pacients amb aquesta malaltia solen morir entre 10 i 20 anys des de que es detecta. Hem dissenyat una proteïna de zinc finger o dits de zinc en català que és capaç de reconèixer la mutació que es troba en el gen de la huntingtina que produeix la malaltia de Huntington. El que fa és que no s'expressi o que no permet la producció de la proteïna mutant. Tots els tractaments actuals són pal·liatius dels símptomes de la malaltia, però cap d'ells tracta la malaltia en si. Llavors aquest seria un primer tractament. This kind of work that we are doing is called gene therapy. And it's being developed throughout the world, and in principle it's going to be a very powerful way of having a whole new generation of treatments. Using viruses to deliver genes into patients to tackle diseases is very much a therapy of the future. The project started about 6 years ago when we first began my group in Barcelona. We are a relatively large team of scientists. We have scientists coming from many different parts of the world. Vaig estudiar química a Barcelona i després tenia interès en saber com funcionen els gens, així que vaig buscar un laboratori a Anglaterra que feien això i me'n vaig anar allà i vaig acabar fent el doctorat en allà. Després d'això me'n vaig anar als Estats Units. Les posicions com a cap de laboratori són molt, molt escasses, sobretot aquí a Barcelona o a Espanya en general, llavors doncs, em veig que segurament hauré de viatjar un altre cop per trobar una feina en aquest camp que tingui continuïtat i tingui futur. S'ha d'invertir en ciència perquè és l'única manera de que el país avance. Vaig estudiar Biologia a la Universitat de València i em vaig doctorar en Neurociència també a la mateixa universitat i després he estat per el món una mica. He estat treballant sempre en Neurociències perquè m'interessa prou com funciona el cervell. Crec que és un dels grans misteris. Sempre es parla del bosó de Higgs i de la física i això, però jo crec que el misteri més gran està dins de nosaltres, com funciona el nostre cervell. Originally I'm from the United Kingdom. I studied in Cambridge University biochemistry and molecular biology. I think if I wasn't a scientist, I'd probably enjoy being an artist because I like the creative part of science. What we do is quite creative because we build proteins, we design them from scratch. It's almost like sculpting a protein to have a particular function. So this creative aspect of science is really one of the things that drives me.